els aneu parlant, que jo tinc que... Anem a juntar-se tots i per a fomentar això. Vaig dir, doncs, com sempre, quasi una broma d'un grup d'amics que normalment solem els dissabtes en juntar-se a sopar, pues, vam comentar que perquè no, ja que estàvem i fem coses, per què no fer una associació i poder anar per tota la comarca, no? Mirar aquests parets perduts que ningú se'n recorda d'ells, i vam iniciar amb aquesta tonteria, no? Bueno, aquesta tonteria, esta ruta de parets per la comarca, i al final hi ha una frase, el nom era una frase que jo sempre dia, no? Quan ja estava hasta dalt de menjar, sempre dia lo de així anem a rebentar com sangonereta. I mira, i en esta broma vaig ser el nom, es van posar mans a l'obra, no sé, ens farà ja un any i pico, i hem fet coses, anem de viatge, posem fondos tots els diumenges, ens juntem a xerrar, les nostres coses, bueno, a passar-ho bé, bàsicament. Bueno, tot això, a lo millor... Però en aquestes característiques no, perquè un dels motius fonamentals, bueno, crec jo, és ajuntar-se al redor d'una taula, sí, i xerrar d'una forma distendida, sense tindre a lo millor objectius, sí, també, com és que acabeu d'anomenar, però objectius a la volta tan senzills i tan entranyables com anar a algo que cada un a lo millor d'una forma individual ho fa a voltes, no?, de vez en quan, per què no anem a aquell poblet, o aquest, perdó, a aquell poble, amagaet allà, amore que ni allà, o no sé què, a lo millor individualment tots ho hem fet, però això d'una forma organitzada, no? És sí, això, no? Cada setmana tenim un puesto a anar, més o menys, sobretot a Sin Muro, estem recorrent tots els bars i restaurants de Muro, i alrededors també, quasi tota la comarca. Sí, la comarca l'han tastat... A una hora, conteu-vos a una hora. Sobretot en estiu, perquè ara en hivern, pues, com que pareix que et donen un poc més de perea, també la gent... A una a Vall d'Alcalà? Sí, vam anar al Vall d'Alcalà també. A una al bar de la... com es diu? De la Tia Ton? No. No sé, al Vall d'Alcalà vam anar dos botes. De la piscina. Hem anat a la de la piscina i al del càmping. Vam anar a almorzar. Almorzar i a veure la ruïna. Hem anat a sopar, sí que sé que me'n recordo aixina per damunt, a Benimarfull, als banys, al bar de Benimarfull, al bar de la piscina de Benimarfull. Hem anat al Volumini d'Alfafara. Al? Volumini, el restaurant, sí, Volumini d'Alfafara. Sí, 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 sí. A Agres, diverses voltes al Barxeta, ens queda pendent la fonda. I també hem anat a Gallanes, Beniarrés, Cela, Alcosser... Tots aquests poblets que aquests tipus hem anat recorrent per això. Això que a voltes, que dius tu, a voltes fent de manera individual, doncs ajuntem. I la manera de passar-s'ho bé i tindre aixina... També tenim un bisbancalet que ens han seguit, que anem a fer allí cultius i coses d'aquestes, que no només anar a menjar, sinó també volem, pues, l'agricultura tradicional, intentar recuperar-la i a partir d'allà, perquè teníem el bancal, vam fer un experiment estiu, no me'l vaig dir molt bé, però... Sí, la novetat. Ens vam pagar la novetat, però tenim intenció de pues, a partir d'allà, començar ja en aquest projecte, que és tindre un bancal per nosaltres per a consumir els nostres propis... els nostres propis fruits, consumir-los monatros, pues, en alguna fuera, en alguna caseta o alguna cosa d'aquestes. Tot això, vos ho pregunteu als dos, per igual, clar. Naix baix, o davant d'una, podríem dir, inquietud, o buscant algo que ho estan ja farts de totes les alternatives, o sigui que anem a veure. És que necessitàveu algo més de lo que n'hi ha, vull dir que perquè més o menys mos veig, més o menys vaig veure el diumenge, perquè el diumenge vaig col·laborar també en aquest dinar de Germanor que es va celebrar en la Fila Pirates, després del campionat de Cotos, éreu uns convidats, us ho van dir, crec que la Junta de Festes fa sí, estar allí. Vam encarregar nosaltres de lo que és el dinar rapicar i la paella Ho vau confeccionar vosaltres? Sí, sí, van ser monatros, se mos va dir com Manu i jo som festers, encara tenim relació de quan estàvem en la Junta de Festes, doncs ho van preguntar que si podíem i endavant. Molt bé. Bueno, doncs, pues, això va ser una de les iniciatives, no la primera, que vos vaig veure jo, i més o menys la gent, que no sé que no éreu tots, perquè allí se diu a lo millor
10-12, sí, 7-8, crec. Podem... No, alguns festers que van quedar. Sí, però dic, de vosaltres, de la vostra associació, seríeu... Sí, 7. 7, correcte. 7, correcte. Els que van poder acollir. Sí, sí, no, però mirant, com vos conec, mirant-vos, pues, més o menys em faig un perfil de pues, si m'enganya o no, però de gent que ha estat en molts llocs, per exemple, Manu ha estat en diversos llocs, no sols en la Junta de Festes. A més, sempre que està en algun lloc li carreguen el mussol, que diuen els abuelos, no? Sempre... No és així, no? No, no és així, no. Dic que seria president i ja va. També tinc a Pedro al meu costat, no, el vicepresident. Sí, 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 sí. És el vicepresident. Eres vicepresident. Sí, sóc el vicepresident. Val. Sergio Silvestre és el vicesecretari. Juan Antonio Vilaplana, bueno, Chimo Roc, que és el tesorer. És el tesorer, i també tenim l'Antonet. L'Antonet, que és vocal, que és membre de la banda també, perquè així també és un poquet pues, de gent que solem ajuntar-se, jo sóc amic dels músics, i pues, s'ajuntàvem allà a fer un cafèret i comentàvem, pues, s'ajuntàvem, podríem anar així, podríem anar allà. I van dir, per què no us organitzeu com un grup d'amics, com una associació, no? Com una fila o alguna cosa d'aquestes per passar-se-ho bé. I vas començar com a tonteria i a lo tonto ja som això, una vintena de persones que s'ajuntem, alguns més, alguns menys, altres col·laboren amb moratros, que, bueno, que la cosa va avant. Ja que vos tinc els dos així, el que volia dir, vos ha preguntat, és perquè necessiteu una alternativa que no la trobàveu? O era perquè és més clar, com bé dieu, la cultura autòctona de la zona, sí, la gastronomia autòctona de la zona, el xerrar d'una forma tranquil·la, sense tindre ningú agòbio de pertenecer a una fila, però vull dir que tots heu pertanyescut a moltes coses, inclús José Pedro ha estat involucrat en el tema polític, que ara sí. Totalment apartat, sí, sí. No? Totalment apartat. Bueno, pues totalment apartat. Entonces, era perquè a un nou estat, era buscar una cosa nova o perquè no vos omplia el que teníeu o per què? Jo per la meva part crec que era per això, per la tranquil·litat, no? Tindré un puesto on ajuntar-me i tindré el temps ocupat, perquè som ocupat temps, però en tranquil·litat, sense pressions, sense mar rotllos i sense ningú. I això, evidentment, és tranquil·litat, és estar en els amics, és passar-se-ho bé i tranquil·litat, vamos. I estar ocupat també, perquè som gent que no sabem estar sense fer res. Bueno, heu anat, els objectius més o menys estan clars, heu anat a diversos llocs, a diversos pobles de la comarca, a la Picaeta, sí. A Eixe Bermuder, tranquil·let, m'imagino jo, sense ningú conèixer a la gent. Heu eixit inclús de, crec que fora de la comarca. I del país, vinga, pues contra. Se'n va anar en el Pont del 9 d'octubre, fem, bueno, com ja hem dit, tots els diumenges s'ajuntem en el Patorrat, que és la nostra seu, d'ESA, pues, també és membre de l'associació, i vam deixar el postet per els diumenges, pues, fer-se un cafener, contar-se el cap de setmana qui no ha vingut, o repetir les millors jugades del cap de setmana. I s'ajuntem a fer fondo en un objectiu, bueno, un objectiu, cada un en el seu fondo pues, fa el que vol, però la gran majoria és per a final d'any fer un viatge que normalment coincidís, bueno, un any ha coincidit en el Pont del 9 d'octubre, se vam anar a Polònia de viatge gastronòmic i cultural. Vam anar, crec que 6 persones, 7 persones de l'associació, de viatge a Polònia, a veure Polònia i a part a tastar la seva gastronomia, que per cert, molt bona. Bueno, aneu parlant de veure, crec que... Bueno, que estem rebent ja visites. Passeu on està Maria. Hola, buenas. Bueno, a veure, no fem molt de ruïdo. A veure, tranquil·lets, que tenim així ja les noves convidades. Espero una miqueta, Dorotea, Reme, que acabem en seguida en ells i en seguida aneu vosaltres. Una miqueta, Carmen, que acabem en ells i en seguida anem amb vosaltres. Ja tenim així, a les que mos faltaven ahir, a les que mos faltaven ahir, les tenim ja així. Inclús algú que també m'alegre. Buenas, que ja... Així no m'agrada. Un segonet i acabem en seguida. Bueno, estàvem contant-nos Manu i José Pedro que vosaltres heu eixit fora d'Espanya o en Polònia i, bueno, quins objectius teniu i de quina forma la gent es pot comunicar amb vosaltres? Pues comunicant-se amb nosaltres tenim una pàgina de Facebook
que tots tenen una, és fàcil, buscar Sangonera, ens trobarà, i tots els dissabtes i els diumenges estem en el Patorrat, a partir de les 6 o les 7 de la vesprà, algú n'hi ha per allí furulant i pot posar-se. El dissabte cal dir que vam agarrar algun soci teatre que... Molt bé. Que va vindre. No heu dit, què paguen? Què es paga de quota? De quota es paguen 15 euros a l'any. 15 euros a l'any, o sigui que és vamos... barat. És barat. Sí, pues, per les camisetes i alguna cosa més, o sigui que això és 15 euros a l'any, després al final acabo sent teus. Les camisetes són molt xules, eh? Ah, sí, molt mira, xules. Les vam estrenar el dissabte. Molt bé, molt bé, molt bé. I això em va cridar, a més és una bona idea perquè és un disseny xulo i a més ahí... que em va encantar i crida l'atenció, però sense... siguent sí, discreteta, no? Sí, però crida l'atenció. Sí, crida l'atenció. Doncs pues això, que els divendres o els dissabtes... Bueno, dissabte, bueno, quasi tot el cap de setmana, i els diumenges sí que segur que ens trobarà perquè estem fent fundo allí. Venen a partir de les 5, fins allà a les 8, nosaltres estem allí. Els dissabtes solem ajuntar-se allí i d'allí ja partim a... si anem a sopar o prèviament si quedem en dinar ja s'avisarà per Facebook. Molt bé. Bueno, els objectius continuar i tot això, teniu algun viatge previst? Pues estic, jo com estic treballant mig en Itàlia, mig pa que sí, bueno, mig en Itàlia, mig en sí, no, estic treballant en Itàlia, pues estic en contacte amb el meu jefe, que viu des d'allí de Nàpols, a veure si fem una escapada l'any que ve i se'n anem a provar la gastronomia italiana? Napolitana. Napolitana, molt bé. Perquè jo com porto 2 anys anant-me a treballar cap allí, pues conec molta gent d'allí, molta gent de la zona i seria la gastronomia, però no la gastronomia que coneixem, sinó la típica d'allí, que la gastronomia italiana no té res que a veure amb el que ens venen per ací, però res. No, eh? Res. T'ho puc assegurar que fa 2 anys que sí, estic anant allí. Si sols ens arriba la pasta. Sí. Què vols que fem? La pasta, però pasta de menjar. I que vinguin ells ací també. Sí, sí. Molt bé, molt bé. A lo millor en desembre encara podem veure algun per ací. Muy bien. Bueno, José Pedro, sols és un lapsus. Què fas en Itàlia? Sols és un segonet? Estic d'arqueòlogo en Pompeia. Uf. Estic allí uns mesets a l'any, perquè, clar, el treball és temporal i aquí estic. Enguany, pues, ha estat 2 mesos, l'any que ve, en gener, si no passa res, me'n torna a anar i així n'estem. Molt bé, m'alegre molt. Ja m'ho contaràs. Sí. Bueno, en esta associació tenim també un amic teu, a Sergiet, no? Mm. Sí, o sigui que... I a més, també teniu entre altres a molta, molta gent, a un, quan el vaig veure en la cuina, el passat diumenge, Adolfo. Tio Adolfo. Exactament, un tio Adolfo, això és un fora de sèrie. És un crac. Fora de sèrie, vull dir que en contra els comissos ja, sí, jo no, dic no, això. Tenim bons cuiners perquè Juan també està. Quin Juan? Juan Cascas. També, el que passa és que tenia una boda o alguna cosa el diumenge i no va poder vindre, sinó ell també està en l'associació. O sigui que, seu cuineu, no, sí. Millor dit, intentareu cultivar-ho, sí. Seu cuinareu, seu menjareu i seu beureu. Sí, sí, està clar, això. Tenim fins ahir intenció de fer-se el vi, o sigui, que ja veurem. Veurem com és. Bueno, heu sentit? Ara, vull que tornem a repetir el nom, perquè lo de Sangonera es queda, però la resta espereu-se que llarguet és, eh? Va, per senyor presidente, por favor, a veure, va. Associació Gastronòmica i Cultural Fins Reventar con Sangonereta. Vale, s'heu quedat en algo? Jo m'he quedat en la Sangonera, però bueno. Sí, sí, al fi i al cabo, nosaltres, això ja, com ja comentava, ser, pues, la típica frase que hi ha tots els dinars, si reventarem con Sangonereta. I claro, ja està. Va quedar. És... Bueno, pues está claríssim. 15 euros al any, podeu entrar... que me sembla el micro, no, tranquilos. Podeu entrar en el Facebook. Sí, hi ha un grapa, 400 o 500 amics ja que mos comenten i ja volen, hi ha gent que ja vol que anem cap allà. A fer-los la crítica, mos diuen, pel fi. Val. Sí. No, estic pensant que, clar, la disponibilitat és un poc relativa, però bueno, anem a intentar estar en companyia de vosaltres. Hem de dir-li a Maria, per favor, obrim-nos la porta, que això avui, l'estudi avui el tenim un poc ple. Bueno, senyor president i senyor vicepresident, José Pedro i Manu. Manu. José Pedro també, però... És que saps, José Pedro, saps quan tens, no? Domina el terreno i a mi se'm vaig pagar José Pedro. Manu i José Pedro, per favor, Pedro Corredor, què diríem a tota la gent? Que s'anime a... Estem oberts a tota la gent que vulgui apuntar-se, ja sap on trobar-nos. Molt bé.
no? Que mire Facebook tot el que fem, solen penjar, fer fotos d'on anem i penjar-ho a Facebook. Si voler a gastronomia, podem entrar i... Perfectíssimament. Bueno, una besadeta, espere que si el Pato Rat és la vostra seu, Ràdio Poli sigui la vostra veu. Que permitiu-vos que us oferisca tot l'espai, quan vulgueu un espai, sense ningú problema, només teniu que dir-li a què volem anar la setmana que ve. José Pedro, ja ho sap, Pedro Corredor, perdó. Ah, perdona, Pedro. Deu passar. És que me'n vaig, jo no sé què farà, José Pedro. Que, no, que tu no pagues el jornal, xe, me caguen la mà. Pedro i Manu, per favor, compteu amb vosaltres per la que faig a falta, va? Tindrem un petit gràcies, va, molt. Ni pensar-ho mai de la vida. Moltíssimes gràcies, gràcies i bona vesprada. I vosaltres no se n'aneu perquè se n'anem, ja no m'enganyaré més, és que, José Pedro, jo no sé què em fas, me cagis. Anem a unes...